La transparència és aliada d'un bon govern. I la transparència, això que vostè diu, que se poden saber les factures de la Caixa Fixa, és a dir, el que vostès han gastat en dinars, en dormir per ahir, no és veritat, senyor Fabra. Vostès ho tenen en el Tribunal Suprem perquè a nosaltres el Tribunal d'ací, de la Comunitat Valenciana, va dir que ens ho tenien que donar i vostè ho ha recorregut. Igual que feia Rita Barberà, gastar-se 700 euros en una nit d'hotel, que si això se publicara no hauria fet, perquè la gent ho haguera sabut. O igual que va fer vostè quan se va anar a Roland Garros a veure la final de París del tenis i no ens ha volgut donar les factures. I vostè, amb diners de tots els valencians, ha dut al Tribunal Suprem la causa per a no tindre que donar-nos la factura. Vostè personalment. Ahir ja no se pot escudar en ningú. No pot dir que no coneixia el senyor Rus ni que no se parlava. Vostè no ha donat les factures del viatge a París en plena crisi, quan ací n'hi ha gent que no té per arribar a fin de mes, vostè se'n va anar a veure el tenis, no sabem amb qui, i no ha volgut ensenyar les factures, malgrat que el Tribunal Superior de Justícia els ha dit que ens les doni. I amb diners de tots els valencians se n'ha anat vostè al Supremo. Per què no respon a això? Per què quan vostè parla de línies roges no mostra les factures de lo que vostè, no els seus alts càrrecs, vostè s'ha gastat dels diners de tots els valencians? Por alusiones, Alberto Fabra. Mire, usted habla de viajes en una final donde había un valenciano, un alicantino. ¿Y a usted le parece mal que el presidente de la Generalitat vaya a representar? ¿No? Usted, ¿por qué tiene usted que acudir? Mire, porque había... Sí, lo acabo de decir, señora. ¿Por qué usted no da las facturas? Mire, eso es lo que le estoy diciendo. Mire, el presidente de la Generalitat tiene que estar al lado de aquellas personas que también representan a la comunidad valenciana como es un deportista. Y esas cuestiones, mire, están al alcance de la mano de todos. ¿Cuándo? Mire, hemos hecho una labor importante en cuanto a transparencia en esta legislatura. Y lo hemos hecho. Era por alusiones. No era para que vostè diga qualsevol cosa, és per alusions. Vostè ha anat al Supremo per a no dir-li als valencians, ja sabem que no sap la xifra de famílies que no tenen cap ingrés. Tampoc se'n recorda de què se va gastar vostè en París? I en qui va anar? A qui li hem pagat aquest viatge? Si jo no dic que vostè no anara a veure... I aquí més? Les factures? Les factures? Pues usted las verá, señora Oltra. Quan me les doni el Supremo? Entonces ya no será vostè president.